El Tecnoparc de Reus es llança a l'escenari internacional al Fòrum Transfiera de Màlaga, un punt de trobada clau per a la innovació i la tecnologia. Amb un espai dins de l'estand de l'Associació de Parcs Científics i Tecnològics d'Espanya, el Parc Tecnològic Reusenc busca establir sinergies i connectar amb els principals agents del sector. El Fòrum Transfiera és la principal trobada europea i un dels referents mundials de transferència de coneixement en l'àmbit de la ciència, la tecnologia i la innovació. La Fira Malaganya és una finestra per a més de 500 empreses i entitats de l'ecosistema de la recerca, el desenvolupament i la innovació, amb professionals provinents de més de 30 països. La presència del Tecnoparc al Fòrum Transfiera de Màlaga. El Tecnoparc ha estat present a la taula rodona sobre nous models d'impuls a la innovació en els parcs científics i tecnològics espanyols, debatent el rol vital dels governs i l'administració pública en aquest àmbit, així com el rol dels parcs científics i tecnològics en els processos d'innovació, especialment en aquells relacionats amb la creació de startups i spin-offs. Josep Bages, regidor de Promoció Econòmica de l'Ajuntament de Reus, destaca la importància de Transfiera com a oportunitat de crear xarxa i impulsar la transferència de coneixement. Projectes com l'Upfood Tecnutrition i el Reus Living Lab són exemples del compromís del Tecnoparc amb la innovació. Com a parc tecnològic i d'innovació de la segona ciutat TIC de Catalunya, tenir presència a Transfiera és una gran oportunitat de crear xarxa i connectar-nos amb els principals agents del sector. Des de Radassa treballem per posar eines que facilitin aquesta transferència de coneixement entre el món de la recerca i el de l'empresa i ho fem amb projectes com l'Upfood Tecnutrition i el recentment presentat Laboratori d'Innovació Urbana del Reus Living Lab. El Tecnoparc de Reus, amb la seva participació al Fòrum Transfiera de Màlaga, reafirma el seu compromís amb el progrés tecnològic i el desenvolupament econòmic. Càpsula informativa d'Infopunt, recollint un resum d'una nota de premsa de l'Ajuntament de Reus.